els creients arribaren a Barcino, Hispània, l'any 96 de l'Hègira del profeta Muhammad, en una galopada. Tan sols 7 anys després que Tariq saltés de la costa d'Àfrica. Sols el valí manava sobre el pont de Cristià i sobre la nombrosa població jueva. I Barcino era pròspera, l'or rodava pels carrers, els mercats i els sahames, i s'almescava a la Medina a les festes. Ben aviat fou colpida pels cristians del nord, la ciutat resistia a l'obit pius, més va caure amb honor el 801. Conqueridor saltà Mallorca, prengué després València i continuà cap al sud, i retornà a Palau per escriure la crònica. I els fills i els nets el van imitar. Pere el Cerimoniós caminà per la Rambla, riera antiga inclosa a la ciutat, i els comtes i reis dominaren de punta a punta la mar Mediterrània. Per la pesta o mal any, primer moriren 10.000 barcelonins, i una altra pesta negra va seguir, reapareixent amb forta intermitència. La crisi esgarrapava la malalta ciutat i amb tot varen créixer cofreries i gremis i es va crear la taula de canvi, banca pública. I en aquest escenari d'activitat i mort, Barcelona lluïa engalanada de festes fins que el poble senzill que busca planta cara al poder de la viga, el fiscal conde duque de Olivares en guerra contra França. Fou el corpus de sang, la gran insurrecció dels segadors, i Pau Claris tentà la secessió més brindar el principat al rei francès Lluís XIII. I en firmar-se la pau, el Felip IV, el Rosselló va cedir als gavatxos. La ciutat continuà sobresaltada en fer el segle el seu tomb. El rei Carles II, sense successió, nomenà com a hereu Felip, un francès, net de Lluís XIV, però després Catalunya es negava a continuar tenint-lo com a rei, que trencà el jurament de respectar les lleis i s'alià al bàndol de l'arxiduc d'Àustria. La guerra va acabar amb la victòria del francès, més els barcelonins lluitaren fins a morir, amb Casanova i Villarroel al front. La corona abolí les lleis i institucions, amb menyspreu de l'idioma hi van ser enderrocades més de 800 cases al barri de Ribera per abastir allí a la ciutat. I altre cop començà, d'entre les runes, la ràbia o el dolor confortar Barcelona que organitzà la indústria. Mercadatge amb Amèrica ben aviat ampliar el port i desplaçar Sevilla en el molt ric mercat colonial. I la ciutat tenia més de 100.000 persones. Va ser realitzat l'Eixample de Cerdà, retícula d'un quadre de 100 metres entre l'eix dels carrers, xamfrà de les cantonades. Creixien Sant Gervasi i les Corts Gràcia, va néixer el Poble Nou i també Sant Martí. I foren agregats Sants, Horta i Sarrià. Prou desaparegueren totes les muralles i fou joiosament enderrocada l'obviada Ciutadella, que ens transformà en un parc. La ronda s'embarcaren en la capital històrica i fou l'exposició de l'any 88. Oh, joiers de Gaudí, de Puig i Cadafal, i Domènec i Montaner, i altres, i altres! I recents immigrants varen tornar a omplir els barris perifèrics, murcians i andalusos. Sorgiren les tensions ben aviat i cremaven les esglésies a la setmana tràgica. I la ciutat creixia entre explosions i atemptats d'anarquistes i sicaris. Per fi, la dictadura de Primo de Rivera. L'exposició del 29 a Montjuïc transformà la muntanya i propicià altres obres. Fou després la Segona República Espanyola, i Catalunya reconquerir les seves lleis i institucions. Més això dura poc, del front popular a la guerra civil.
Barcelona, fidel a la República, ho va pagar ben car. Ciutat oberta, va s'obrir els bombardejos més salvatges i la fam i la mort als carrers enfrontats. La desfenda final